Que a nivel mundial dicen que está arrasando. ¿eh? Son tres libros, este es uno de ellos. Este está recomendado para adultos y para jóvenes, ¿eh? adolescentes y gente joven. ¿Hay gente que compra libros el día de San Jordi que no compra el resto del año? La mayoría. <laughs> Se venden más libros el día de San Jordi que entre todo el año junto. Hay, sí. gente, hay gente que por costumbre. Aunque a lo mejor luego no lo lea, lo compra el día San Jordi. Y el resto del año, pues no leen. ¿Y Eso es la verdad. Que es, hombre, mujer, joven. <laughs> leen más a las mujeres que los hombres. Sí. sí. Bien. ¿De todas formas, de, de estos que están aquí, con cuál te quedarías tú? Pues con este de aquí. La canción de los maoríes, que se me cae. Y en el país de la nube blanca. Bueno, pues ¿Eh? estos son los que os recomiendo. Estos son los que recomiendo. Luego también están los libros de cocina que salen mucho. Aquí hay uno muy bueno, La comida de, de la familia Ferradria, que es el libro que hacía eh, Ferradria para sus trabajadores en el bullying. ¿eh? Muy bueno, muy sencillas la, las recetas y yo he practicado alguna. Y ya está muy bien. César, oh, <laughs> eh, muchas gracias. Que muy tengáis bien. buen San Jordi. gracias a Nadine por todo lo que nos ha preparado. Muy bien, muchas gracias. gracias I com us hem explicat, eh, una de les floristeries que ja està treballant de valent per aquest dia de Sant Jordi és la floristeria Passiflora. Eh, està al meu costat la Natalie Kruger, que és la persona que ho porta tot això, i ella serà la que ens faci cinc cèntims de com funciona això, perquè nosaltres veiem la part maca, ja ho he dit al principi. I ara és la part menys maca, que és el que has estat fent. Ja sí. has comprat, eh? Que ja he vingut <laughs> i estàs comprat. Perquè què diners? Sí, una mica més, sí, sí. Què és el que, que, el que veiem per aquí, al nostre entorn? Bueno, ara he començat una mica primer distribuir una mica la feina, perquè clar, has de coordinar una mica tot. Eh, aquí, per exemple, hem començat a presentar a la rosa una bossa. Uh -huh. Falta només ficar la roseta amb, amb, Dins. amb, amb, sí, amb el tubet d'aigua i ja està. Dir, això ja està més o menys fet. Què més? Mira, aquí hem començat a fer uns remets. A veure si... m'agrada això... molt, eh? Querim, sí, eh? sí, m'agrada molt. És, és més que res per tema de la feina, això ho vaig fer ahir per la tarda, a última hora, que tenia temps. Sí. I aquí simplement ara, bueno, suposo que dissabte, diumenge, va una, dos, tres, quatre roses, s'embolica i ja està fet. I això durarà fins uh, aquests dies que ens falten? Això després va a la càmera. Ah, després va a la sí, càmera. Sí, tot això després va a la càmera. Clar, perquè això no ho has inventat tu. Això normalment es fa amb uns dies d'antelació perquè el mateix sí, dia no sí. tens temps. No, el problema és que jo estic sola i tinc que coordinar-me la feina per arribar. Clar, I el que no vull és trasnotxar massa, que trasnotxem tots, però dormir una mica, estar sí. fresca i adelantar feina, tot el que es pugui. Per exemple, aquest pom mm -hmm. eh, és una inspiració pròpia o, o com? Jo aquest any... Jo l'any passat havia fet coses una mica més rústiques, coses més elegants, però bueno, fent una mica de pensament vaig pensar que potser amb els temps que corren necessitem potser una mica de color, no? I he optat per aquest, per aquest vermell, aquest groc, per una manera molt... molt un color molt net, molt pur que dona llum, que dona alegria, perquè, bueno, no? necessitem una mica de color a la nostra vida i estem una mica més animats tots. A la teva esquena, i a veure si no li donem l'esquena al meu company, eh, vine cap aquí tu, sí. així ho veurà, sí. Allà has preparat aquests. Això són uns primers centrets, falta ara només ficar l'aigua, ficar els verds i ficar la rosa. Eh, hi ha aquests que són com una... Mm -hmm, Sí, uns amb, amb, amb la, amb la, amb la fa la senyera. La senyera, mm -hmm. simbolitza la sí. senyera, sí. no? també està present a tot arreu. Uh -huh, sí. I després hi ha aquest gran. Sí, d'aquests n'hem de fer dos o tres més. És, bueno, com a mi em van ensenyar a l'escola, que sempre per presentar, per, per, fer una col·lecció, considero que Sant Jordi per mi és una col·lecció, i hem de fer i hem, de haver treballs de diferents mides, hi ha d'haver una gran dimensió que, ens, que englobi, no? que sigui un punt de llum per a tot l'aparador, tota, no sé, tota la paret, tota la paradeta del carrer, que ajuda una mica a presentar tot el conjunt més petit conjunt més petit, que si vens cap aquí el nostre company en, ens, ens segueix, doncs arribem a aquestes roses. Uh -huh. Què li han fet a aquestes pobres? Tinta a sacó. <laughs> Peluqueria sacó, sí, sí. I han posat tinta com? Però injectada a algun lloc? No, a la, per, fulla? per, la, per, la, per la branqueta, per la tija per la tija han posat tintes. Sí. Llavors ha quedat així com un arcoíris. Sí. Igual que aquestes okay, blaves. Igual que la blava, sí. Demà arriba la del Barça, bueno, que és el mateix, però amb una mica de vermell. Que en funció de com quedi la cosa... No, no, farem, farem, perquè es vendran i no guanyarem, no hi ha problema. No hi ha problema. Hem de ser positius, igual que el color. Eh, la Natalí també ha fet aquestes més llargues. Sí. Quines són aquestes? Això era només per... El problema que tenim sempre la rosa, que clar, és, una cosa, és un treball molt cool, molt petit, i era una mica quan muntes la parada, no? que hi hagi elements, de, com dèiem, amb la, amb la presentació gran, això va al terra, la gent s'ho pot treure, vull dir, trobo que és molt divertit perquè la gent només arriba, s'ho emporta i ja està. És, només, és una manera més de presentar, només. Una perquè, quedi... manera diferent. Sí, sí que, fer, que quedi tot un conjunt més, més, de, més simètric, con, pe, treballs grans, petits... Uh -huh. més divertit. A mi una de les coses que més il·lusió m'ha fet, i li he dit a la Natali, és veure de quina manera eh, han portat les roses, que ja les he preparat aquí perquè no haurien d'estar aquí, haurien d'estar a on? Ara s'estan estan aclimatant, van arribar aquest matí, arriben deshidratades, de s'han de tallar tota la tija, un, un centímetre, amb aigua, i abans de, de que, de que passin aquestes hores no, no les puc treure ni de l'aigua ni, de, ni, del, ni del, de la capsa. Del paquet aquest? Sí, perquè es tornen a hidratar, com, com torna a agafar aigua, i ja les podem treure i manipular sense cap problema. I on les guardaràs? A la càmera. A la càmera que està és, una, és un frigorífic, una un, nevera. Sí, sí, està 3, 4, 5 graus. Val, què significa que estan deshidratades? Que venen com? Venen, tenen un viatge una mica llarg i han passat una, un, una nit sense aigua i clar, ara han de tornar a agafar aigua. No els hi passa res, l'únic que clar, tenen aquest, petit moment de sense aigua que les hem de tornar a hidratar i ja està. Tot, vull dir, venen de Colòmbia, totes venen deshidratades, sempre. Sí, clar, sí. com si vinguéssim sí, sí. nosaltres. I també tens aquestes capsetes que també estan esperant que vinguin la rosa. Que vinguin la rosa, exactament. Una manera una mica bueno, més, més elegant poder de presentar la rosa. De quantes maneres, de quantes uh, formes presentaràs les roses en guany tu? no ho sé, segons la inspiració que tingui i el temps i la, i la manca de son que tingui. I entre quin preu i quin preu estaran? Bueno, suposo que de 3,50 fins, clar, depèn, depenent de les roses, 15, 20, i això ja. Quina previsió de vendre les roses has fet tu? Bueno, una mica menys que l'any passat. A l'entorn de les 1.000? Sí, més o menys. Parlarem i ens dirà, ens dirà si t'has us, equivocat de molt. Us ho diré, us ho diré. <laughs> Moltes gràcies i bon Sant Jordi. A vosaltres, igualment, gràcies. gràcies. Estem a la llibreria de la plaça Catalunya, la Fina és la persona que està al capdavant d'aquesta llibreria, tenim un munt de llibres, tots aquests llibres són els que li hem dit alguns per aconsellar. Com us prepareu vosaltres per un dia com el dia d'avui? Pues ens comencem a preparar normalment després de la campanya de Nadal, ja comences a, a fer lloc al magatzem i a parlar amb les distribuïdores editorials i ells el diuen les possibles ventes i així més el que segurament que sortirà més i ja vas fent les comandes a partir del gener-febrer, ja vas fent ahir del febrer-març i al març ja comencen a arribar les coses i el que no arriba a última hora ja costa d'arribar. L'abril ja és dolent <laughs> perquè hi ha coses que si no, que si no, han, no han arribat difícil és que t'arribin per Sant Jordi però bueno, intentem que arribi el màxim, les màximes novetats que puguem oferir a la gent. Tu, habitualment, eh, hi ha títols, a més a més ens ho has dit fa un moment, que es venen sols. Mm. Això perquè és per la publi, per la promoció, per l'editorial... Qui té la culpa? La publicitat, i com més potent és l'editorial, doncs més publicitat fa, i hi ha una sèrie de llibres que ja saps que es vendran. Com quins? Doncs Ruïza Font, eh, els bestsellers de doncs, llibres relacionats amb la premsa del cor, o amb autors mediàtics, aquests llibres es venen molt. Tu t'aventuraries dir ara, perquè ja sabem que aquest programa és un programa enregistrat i que volem saber de quina manera us moveu vosaltres per, per afrontar un dia com aquest, tu t'aventuraries a dir quin llibre serà un dels més venuts? En català suposo que serà el Quan érem feliços, del Nadal, que és un llibre que, a part de que s'ha fet molta publicitat, està molt bé. Després, amb en castellà el vive como puedes perquè és un autor que el coneixem i li han fet molta publicitat aquí i la gent que l'ha llegit també n'ha fet o sigui, ha sigut un boca a boca local aquests dos jo suposo que es vendran i després doncs, el Lluís Llach també es vendrà el, el Zafón m'imagino que se seguirà venent encara que es va vendre per Nadal aquest de la, les hores llunanes les hores distantes en castellà aquest també es vendrà i, bueno, i m'imagino que doncs, tot el relacionat amb el Barça també és ben. <laughs> Els llibres de cuina... Ah, després em descuido que hi ha una autora que escriu literatura juvenil que es diu la Sònia Fernández. No me'n recordo ben bé. Es diu Sònia de nom i té dos llibres que estan molt bé pel públic juvenil, que és a la porta dels tres panys i Quantic Love. Estan en català i en castellà i poden llegir la gent jove i la gent gran. I un d'ells t'ensenya entrar al món de la física quàntica, un món tan... Pues, el recomano perquè jo sé de gent gran que l'ha llegit i de jove ens ha agradat molt. I és una noia que també eh, ha vingut aquí, ha estat aquí. Uh -huh. El perfil del comprador, quin és? Un dia de Sant Jordi. Tothom Tothom. I a vegades la gent que durant l'any compra més llibres, potser és la que al dia de Sant Jordi compra menys, perquè ja ho té. Sí, a més a més hi ha més gent. M'agrada que eh, les llibreries, no sé si en general, però almenys tu, feu un descompte. Sí, fem el 10% de descompte. Que eh, no? és el que diuen que has de fer. Te diuen que només ho has de fer un dia, però bueno, procurem allargar una miqueta. <laughs> perquè actualment, tu, quina previsió fas de venda? Es notarà una davallada, no... Aquest any jo suposo que es notarà una, una, una petita davallada segurament. El que que l'any passat, el ser Setmana Santa, també va baixar una mica per la tarda i aquest any m'imagino que a la tarda la gent no marxarà tant. Hi haurà més gent aquí, no ho sé. És, aquest any és una incògnita perquè tots estem amb la por. Vull dir, és un any, ha sigut un any molt dolent. Bé, bueno, què tinc de dir? de dir, no? De qualsevol manera, esteu preparats amb un munt de títols, l'últim de l'últim, de Genesi, Famosilla, que ha tret més mediàtics, qui, sí, quin és? Sí. La, el Lluís Llach? I el, bueno, Lluís Llach és mediàtic entre cometes, també, no? Perquè... Però també aprofitar la... <laughs> però, per exemple, hi ha la, aquesta, la Sartorius, el que s'ha Alba, uh -huh. tots aquests, i després aquest any, bueno, el Cracòvia, però aquest any el seu llibre de jocs, no sé si es va anar tant el llibre de Cracòvia, i els del Barça, els del Barça sempre... I d'autors locals? d'autors locals, locals, hi ha l'Escolies, que és un noi que ja fa anys que té llibres, i l'últim que té és un assaig històric. Té el Contes Bàrbars, que també és un llibre que està molt bé, uh -huh. i després doncs, bueno, hi ha el que vam entrevistar a la, a la ràdio o a la tele, uh -huh. el Jordi Vila, uh -huh. la, la Flàvia... La Flòria Pons. Que... La... Flòria Pons. La... I, i, bueno, I després gent que no són locals, però ja et dic que per el que sigui venen aquí a Hospitalet, com el Verges o la, la Sònia. Molt bé. Un, t'has de quedar amb un només, eh? Un de tots? Sí. Doncs pues ja quedaria amb aquest. El de quan era feliços del Nadal. Ens avances una mica? Com és? De què és, va? És la infància d'aquest, bé, bueno, polític no, d'aquest eh, periodista i que explica la seva infància. Em sembla que eren, no sé si 10 o 12 germans, i explica la, la vida a la postguerra amb 12 germans a Girona i, i bueno, la seva vivència, com vivien ells aquell moment, pues, doncs, el contacte amb la natura, una sèrie de coses que ell t'ho explica i per això diu quan eren feliços, no? És com un nostàlgic. I i és és un llibre que està té un començament, el començament és molt bonic. Mm? Mm. Doncs, uh, la Fina ens ha recomanat Quan eren feliços i tots aquests, qualsevol d'ells, és per recomanar que tinguis un molt bon dia de Sant Jordi. Gràcies. <laughs> Hem entrat a en aquest programa especial d'avui des d'un indret del nostre municipi que es celebra tradicionalment el dia de Sant Jordi i el tanquem des d'un altre indret que es celebra, es celebra Sant Jordi tradicionalment amb les sardanes i amb la venda de roses i de llibres. Nosaltres a aquesta hora esperem que el llibre i la Rosa el tingueu, però si no, encara esteu a temps, perquè és de dia. Com sempre, és un programa que hem fet entre Ràdio Hospitalet de l'Infant i Televisió de Vandellós i darrere de la càmera el Gerard Nomen, aguantant en Aixís, amb molt de pols que té. Gràcies per la vostra companyia i fins la propera. Feliç Sant Jordi.